Però primer em podries obrir això? T'ho puc obrir. Vale, doncs grava amb tu. Tu ets l'encarregada de fer-me el vídeo, vale? Enfoca'm. Està fent el vídeo la meva filla avui. Això aquí és un Playmobil, no hem dit? Sí. Mira, té ales. Aviam. Què és això? Això són uns cuernitos, no? Sí, que se li fiquen... Mira, primer se li fiquen aquí i després li claves. Ah, Mira, papa, jo li faig i Vale. ara tu... Fes-m'ho, sisplau. Vale, ho claves aquí, Vale. Pues ara ves fent-ho que això és un Playmobil. €2 ha costat a la botiga aquesta, que no me'n recordo mai el nom. Ja us ho diré. Hola. Per mi, l'Henri Matisse és clau per l'ús del color i el trencament del dibuix. 1869-1954. Aviam. Va néixer al nord de França, va estudiar dret i va començar a treballar com a sotooficial de justícia. Però el 1889 va fer una apendicitis i la seva mare li va regalar una caixa de pintures durant la seva convalescència. Allà va descobrir la seva autèntica vocació i va decidir abandonar el dret per l'art. A partir del 1905 va fer la revolució del fauvisme. Després d'anys d'aprenentatge a París, Matisse va liderar el fauvisme, les fauves, les bèsties salvatges. Aquest estil va escandalitzar el públic fent servir colors purs, violents i reals. Per exemple, pintar la cara d'una dona amb tons verds. A la seva pròpia muller li va pintar el nas verd per expressar emocions en comptes de copiar la realitat. La seva consolidació i maduresa, fiquem 1906-1939. Allà va guanyar fama internacional i va viatjar molt al Marroc i a Tahití, fet que va influenciar el seu estil en patrons decoratius i llum tropical. Es va traslladar a Niça, a la Costa Blava, on va pintar escenes d'interiors lluminosos i les seves famoses odalisques, figures femenines exòtiques. I al final, del 41 al 54, va pintar els seus famosíssims retallables. Després de superat de càncer el 41, va quedar postrat en una cadira de rodes i no podia pintar fàcilment amb el pinzell. Així que, resilient, va intentar inventar una tècnica dels guaixes decupers, papers pintats i retallats amb tisores. A més, va crear obres monumentals, com la sèrie de Nus Blaus o els vitralls de la Capella de Vents. El seu llegat... Per exemple, a diferència de Picasso, que sovint reflectia el conflicte i l'angoixa de l'època, en Matisse buscava un art que fos un equilibri de puresa i de tranquil·litat sense temes inquietants, concebut com un bàlsam mental per a l'espectador. Va morir als 84 anys a la pròpia Niça. He fet una selecció d'unes quantes pintures i per ordre diré que de la 1 a la 3, suposa el trencament inicial, presento la dona en capell, on Matisse utilitza el color de forma completament lliure. El que deia del verd al nas de la seva dona, l'Amélie, va ser una pintura que va fer esclatar els termes fauvistes bèsties al Saló de Tardor de París. A la fotografia 4 i 5 són icòniques per la seva maduresa. La dansa és segurament la seva obra més famosa. Utilitza només 3 colors, el roig dels cossos, el blau del cel i el verd de la terra, per transmetre un ritme i una energia universals. A l'estudi vermell, l'altra pintura que presento,
directament destrueix la perspectiva tradicional inundant l'espai d'un sol color pla. Les últimes figures, fixa't amb la 9 i la 10, quan jo no podia sostenir el pincell, va crear això que et dic, el nus blaus i el cargol, 2 obres. Ja no dibuixava el contorn per després omplir-lo de color. Tallava el paper directament amb les tisores, que per ell era dibuixar directament en el color. Això, tot això del matís, per què t'ho porto aquí? És que avui he anat amb la meva filla a un basar que hi ha a un centre comercial, al Vilamarina, saps? És un basar molt gran, no me'n recordo com es diu, però si vas al Vilamarina és un basar molt gran. Aleshores, hem agafat 3 o 4 cosetes de pinyata i una nina i bueno, total. De les cosetes aquestes, i després, prenent un entrepà i un suc i tot això a l'Artesà, aquí al poble, i parlant amb un papa i amic un company de l'escola de la nena, que avui no tenen escola per vaga, hem d'anar a veure el matís. Ja he anat un parell o 3 o 4 cops, però hi anirem un altre cop perquè a mi m'agrada molt el matís. I tot això m'ha recordat, no? Que aquestes figuretes, jo crec que són bastant matisianes. Tu realment què en penses? No m'ho deixis a comentaris, no se t'acudeixi. De fet, si no vols tindre mal de cap, ni ho pensis, aquesta relació que t'acabo de dir. Tu, baixa't del vídeo i tranquil·la. No li donis voltes al cap. Vinga, cuida't, siau. Adéu. Bé, he tornat a engegar la videocàmera del mòbil, jo ho gravo amb mòbil, perquè què no és els meus d'allò, els meus vídeos, que no són, dic, una mena de trencament també de l'establert, això d'un paio de 60 anys que fa les col·leccions aquestes, que no són col·leccions en realitat, que no tenen cap interès, que són peces mínimes, sense... Això és d'un basar i l'altra peça, i no hi ha peces grosses i tot és molt aparentment caòtic i és un món tot mesclat on els universos, saps? On tot va d'aquesta manera. Doncs en Matís anava una mica per aquí, per mi. Aleshores, aquesta manera de fer, aquesta manera, has vist que bonic com s'ha aixecat la cara un altre cop? Doncs és aquesta manera de fer, no? Del canal que ha estat ell sol, que s'ha posicionat o que està virant cap allà on vol i jo li deixo i em sento molt lliure i aquí estic a gust i encara em demano per què faig aquests vídeos que únicament han de tindre la garantia del no èxit, no? De fer les coses per fer-les i de gaudir de la intrascendència de l'anar fent, saps? Això per mi és molt bonic i porto el traç del Matís i el color del Matís perquè jo crec que ell vivia les seves obres una mica així, sí, fent un camí estudiós i sobretot, més que estudiós, apassionat, saps? Apassionat, entregat, absolutament aliè a les possibles lloances o crítiques que pogués rebre, no? És una mica això, i per això te faig aquests vídeos i t'he fet aquest, però jo no podia, a partir de la conversa amb el Sergio, amb el papa dels nens aquests, amics de la meva filla, doncs
he anat per aquí, saps? Dic, però si és que al matí ja m'ho ha portat això aquí, el vídeo me l'ha fet al matí, saps? Jo he anat a comprar aquest matí matís, aquestes coses, i ara mira tu, que si paro a pensar em surt aquell home que he vist les exposicions, la exposició una i altra vegada, i ara em quedarà una més per anar. Vinga, ara sí, definitiu, adeu.